subsòl d'Eivissa també s'hi amaguen tresors. Alguns tan valuosos com la plata. Visitem ara les mines de Sargentera, situada molt a prop del nucli urbà de Sant Carles. És una de les àrees mineres més grans de Balears, juntament amb la de carbó a Mallorca i la de coure a Menorca. D'aquí s'extreia plata i plom ja en època romana, i en el segle XIX, en ple auge de la mineria, Sargentera era, amb ses salines, el principal motor de l'economia eivissenca. L'activitat de Sargentera va acabar l'any 1912. Era una de les principals fonts d'ingressos de l'illa d'Eivissa. Unes 200 famílies depenien de la mineria. El Puig de Sargentera alberga encara moltíssima informació desconeguda sobre la indústria minera. Informació que cerca des de fa 4 anys l'arqueòleg alemany Marcus Henrich. Marcus, bon dia. Hola, bon dia, Tito. Com estem? Molt bé, gràcies. Espero que tu també estigui bé. Molt bé, gràcies. Perfecte. Estem aquí a Sargentera, les mines de Sargentera, no? Exactament. Fa molts anys que ja no hi ha producció minera a Eivissa, però m'agradaria que m'explicassis una miqueta com se va desenvolupar tot això. Estan protegits de restes miners, però que tenen que veure amb la mineria moderna. Tenim dos parts, la mineria moderna i la mineria antiga. I en aquesta part d'aquí, que és la part que més se coneix perquè és la que se veu des de la carretera, estem amb els edificis que tenim aquí, estem aquí amb un camp d'explotació a cel obert, tenim un lavadero, tenim els pous, que són també uns restes miners molt, molt llamatius, i tot això formava part de la mineria de final del segle XVIII fins a començament, principis del segle XX. S'estreia plom, plata, què s'estreia exactament de Sargentera? Exactament, s'estreia sulfur de plom, és a dir, galena, per treure tant per una part la plata i per l'altra banda el plom. A més, més tard es treu també el ferro. Ferro hi ha per tot a l'illa, plom hi ha només en 4 parts. Una part que sigui la part de Sant Joan, la part del Figueral, la part de Sargentera i la part de Calaionga. Marcus, la producció minera de Sargentera, això data ja de l'edat romana o inclús és previ? Sempre es parlava d'una explotació prèvia als romans, és a dir, cartaginesa, i fins i tot també guardant el jaciment fenici de la Caleta, sempre es parlava que podria haver-hi també una explotació a l'època fenícia o contemporània en aquesta època. Posterior a tot això que estàvem parlant ara, hi havia moltes famílies a Eivissa que en vivien directament de Sargentera i de mineria, no? Era una alternativa. Tenim l'agricultura, tenim les salines, i també tenim durant 36 anys la mineria aquí a Eivissa. Es veu també que els treballs de mines no es feia amb personal exclusiu miner, sinó que eren treballadors de la terra que anaven o a les salines o a les mines. Amb les eines que estaven acostumats de treballar amb el camp, amb les mateixes eines feien els treballs aquí, a no sigui que més tard també s'aplicava la pólvora per omplir les galeries, per fer les càmeres d'explotació, etc. Però es veu que és una miqueta irregular. No sé si està documentat, certificat 100%, però que en el moment d'esplendor de Sargentera fins i tot s'exportava a Itàlia? Per l'edat mitjana hi ha una petita nota publicada per en Rosselló Bordoi que parla que fins i tot que era possible que els venecians tenien un cert interès d'explotar part de la galena fins a Flandres. Em fascina la passió amb la que explica les coses aquest home. Un arqueòleg alemany que xerra un eivissenc perfecte. Marcus, comença a fer una bona calor. Sí, és la temporada. Escolta, aquesta és la part moderna, no? Com abans havies comentat, de Sargentera. Sí, amb els edificis que en els plànols vells només figuren com casa o oficines de mines, però que ens donen algun que altre comentari petit de treball, on les persones hi eren, on treballaven i tot això. Encara que només es pot veure en els edificis, no en la documentació. Ens ficam així, ho veurem tal vegada amb més claritat? Sí. Per aquí de dins, no? Sí, endavant.
Molt bé. Per tant, més o menys com estava distribuït això? Perquè tu has dit que hi ha diferents edificacions, veig que també hi ha un parell de safareigs, sí. Dues ximenees... Tenim a fora els dos safareigs que estan connectats per un aqueducte, sí. Que formaven part del sistema hidràulic per netejar el mineral, per treballar les primeres passes amb el material. Tenim sí. Dos ximenees també, tenim un magatzem i tenim una cantina. La cantina ens dona una miqueta que les persones també tenien temps lliure, que tenien que... Clar, tenia el seu temps. Que reposar, i també es veu que tenien temps lliure i no vull dir que sigui avorrent, però sí que tenien temps lliure i feien grafitos, una roseta, una... Hi havia grafitis i tot. Sí, sí. De quan ve tot aquest interès de Marcus per interessar-se i saber més de Sargentera, d'aquest punt miner d'Eivissa? És que les illes Pitiusa sempre tenien eren un lloc estratègic en les rutes de comerç a la Mediterrani Occidental. I el meu interès ve una miqueta d'estudiar aquest comerç, i sempre es parla del comerç d'àmfores, el comerç de productes agraris, però mai o molt poquet dels recursos miners, sobretot de les illes. T'apareix? Me continues mostrant una miqueta tot Sargentera? Val, que hi ha molt per veure encara, no? Encara sí, però... Cap allà, va bé? Sí, sí, cap allà. Vinga, idò, tirant cap allà. Your son's in stocks and bonds and lives back in Surrey. Flies down once in a while and leaves in a hurry. Your daughter never finished her finishing school. Married a strange young man of whom you don't approve. Your husband's hollow heart... Marcus, arribam a la mina antiga, no? La primera que hi va haver, que vareu descobrir. Com funcionava? Com sabien que aquí de dins hi podia haver minerals, podien extreure sí. materials? Com ho podien saber? Primer perquè ho veuen en superfície. Abans es filó, es veu en superfície, i es anava, dependent on caminava el filó, ells també anaven segons el filó explotant-lo. I llavors, clar, l'experiència, que això no ens falta completament. Nosaltres... Ells tenien molta més connexió sí, amb la naturalesa. Natura, eh? Sí, sí, sí. Entram? Per mi sí. Vinga. Tu has entrat moltes vegades. Jo sí, sí, sí. Vaig jo primer, eh? Vinga. Vaja, si hem après coses avui, eh? Com a mínim, jo. Ara sé que Eivissa amaga dins les seves entranyes un tresor natural importantíssim.